música i ballar. El meu preferit és Miguel Ríos i la música, la cançó és El rock de la presó. Com era el moviment que feies? El rock de la cárcel. Qui tinc amb el darrere meu? Jo. Presenta. No? Alejandro Reyes Cercós, Cap allà. Cap endavant, cap endavant. 86 anys. I t'agrada? M'agrada ballar el ritme carioca. Ah, molt bé. Vale, el ritme carioca. Què és això? I aquí el gest. Ara, molt bé. Perfecte. Molt bé! Ui, i veig algú a l'altre costat i vull anar a saludar. I el que farem, en comptes de fer-ho de les presentacions, farem, cridarem i marxarem. Ha de cridar com si us sortís foc de la panxa. Ya, bueno, me vendrá a cantar. Sense fer mal. Quan estem aquí ens acabem d'arreglar. Tres.